Si els sembla, començaríem. Bon dia a tothom. Gràcies per estar aquí de forma presencial o de forma virtual. A tots, benvinguts a la 18a jornada sociosanitari que organitza la Fundació Mutuant Conviure. Com tots saben, si no els hi diré jo, que la Fundació Mutuant Conviure és una fundació que té com a objectiu fonamental incentivar la recerca en el camp sociosanitari, en l'envelliment, en les cures pal·liatives, fonamentalment, estimular que els investigadors facin cada vegada projectes millors. Per això la Fundació dona premis i dona beques per incentivar-ho. I la Fundació creu molt amb el coneixement que un ha de tenir per exercir la seva feina. I per exercir la feina s'ha de saber i s'ha d'estar al dia. Si no, no val. Un pot ser molt simpàtic, però si no sap, el resultat final no és bo. S'ha de saber i s'ha de ser simpàtic. S'ha de saber i s'ha de tenir valors personals. És un mal professional qui només té simpatia, per molt bona que sigui i necessària, i no té coneixement i la inversa. És un mal professional qui té molt coneixement, però no sap agafar confiança o que el malalt li agafi confiança amb ell. Per tant, la Fundació té aquest objectiu, incentivar la formació, incentivar la innovació, la recerca, i per això fa les jornades, per això dona premis, per això dona beques. La jornada sociosanitari, l'objectiu primordial és tocar un tema que tingui importància en el moment que ens trobem. I avui agafem el tema de la rehabilitació, amb el sentit més ample. Mentalment, físicament, inclús d'entorn. Probablement els centres d'atenció que avui es diuen d'atenció intermèdia, la majoria de gent que està ingressada tenen afectació multisistèmica. Han perdut la funcionalitat d'algun òrgan o d'algun sistema degut, la majoria de vegades, a una malaltia de base. Bé perquè eren malalts que tenien una arteriosclerosi important, tenien una cardiopatia important i han fet un èmbol o un trombo i han fet un accident vascular cerebral i ara tenen pèrdues funcionals, o simplement perquè s'han fet grans, o bé perquè una base genètica i factors ambientals els han conduït a una demència, del tipus que sigui, i en aquest moment, en determinades fases, també necessiten la rehabilitació. I altres han tingut un accident, han fet un accident amb traumatisme cranioencefàlic, o simplement un accident que l'ha conduït a un trastorn a nivell ossi, o simplement perquè s'ha caigut i té una fractura, i la rehabilitació és important per tornar a ser autònom i no ser dependents. I la rehabilitació tant psíquica com física, avui, és un element primordial en l'atenció en els nostres centres sociosanitaris. A vegades s'ha discutit molt. Hi ha la doctora Bernabeu que ara m'està mirant i penso, s'ha discutit molt si tot el que fèiem en rehabilitació, en fisioteràpia, tenia prou evidència científica. A vegades un pensava, vols dir que això hi ha evidència de que millorin, però l'evidència ha anat sorgint. I la rehabilitació que jo vaig conèixer als principis al Vall d'Hebron amb ara no té res a veure, ni la fisioteràpia tampoc. Ha avançat molt. Per què ha avançat? Perquè hem estat capaços de fer protocols iguals a molts centres, avaluar-los i després veure si hi havia evidència científica, si el que fèiem servia per alguna cosa, si millorava més que no fer res. I això s'ha demostrat que és així, que hi ha tècniques cada vegada millors i, evidentment, amb les tècniques s'imposa també la innovació tecnològica. I les tècniques van avançant, els instruments que tenim per aplicar també avancen moltíssim, per un costat, i per altra banda, avui tenim tanta informació que abans no la podíem treballar, però avui la intel·ligència artificial ens ajuda a veure totes les dades i, evidentment, ajuntar-les i veure cap a on hem d'anar, per un costat, i això avui és innovació. Innovació amb intel·ligència artificial. Evidentment, un podria pensar que pot ser més innovació el fet que t'implantin un xip i que et pugui estimular un grup de neurones o uns ganglis d'una base, probablement.
però una cosa i l'altra és complementari. Però al bell mig hi ha els professionals, una atenció multidisciplinar. Per això, en els centres sociosanitaris, l'equip multidisciplinar s'imposa. No es pot fer res un de sol. I els fisioterapeutes, els rehabilitadors, els traumatòlegs, els neuròlegs, els internistes, els infermers, els logopedes, els fisioterapeutes, els rehabilitadors, tothom junts formen un gran equip. Un equip per resoldre problemes importants de dèficits funcionals. Bé, doncs, la formació d'aquest equip és important i avui tenim una oportunitat de formar-nos. En primer lloc, veurem que hi ha la doctora Bernabeu, avui directora, dirigeix un dels centres més importants que tenim en el nostre país de neurorehabilitació, amb tota l'extensió de la paraula, no només traumatismes, sinó malalties degeneratives neurològiques, accidents vasculars cerebrals, i és la directora d'aquest important grup, que és la Goodman. Experta, sempre l'he vista treballant, des que la vaig conèixer de resident a l'Hospital del Vall d'Hebron. Evidentment, l'he vista sempre amb il·lusió d'aprendre cada dia, de tirar endavant sempre. I quan ha estat en moments decisius que ha tingut d'agafar la direcció important tant del servei de rehabilitació com la direcció del centre, no li han tremolat les cames, ho ha agafat i penso que puc dir que ha estat sempre exitosa la feina que ella ha fet. Tenim la sort de tenir-la aquí, ens parlarà del que fan al seu centre i aprendrem les innovacions que apliquen. Presentarà a l'acte la nostra directora assistencial, la Marta Chandra. Bé, la Marta, ampla experiència de gestió, la tenim la sort de tenir-la dintre del grup Mutuam. Per tant, és important, farà ella la moderació del dia d'avui, segur que serà també exitosa la mateixa. Després vindrà el doctor que venen, el doctor Cruz, que li agraeixo moltíssim que estigui aquí, ve de Madrid, és una persona que és geriatra i parlarà d'un tema important que és la sarcopènia, la pèrdua de massa muscular que ens passa a tota la gent gran. Quan ens anem fent grans anem perdent massa muscular i la doctora Bernabeu sap molt bé que no n'hi ha prou de caminar, sinó que s'ha d'exercitar aquesta musculatura fins que la proteïna ja no en fabrica i no tenim res a pelar. Però en tot cas és importantíssim. I després vindrà una taula rodona amb què persones expertes de disciplines diferents i de centres diferents parlaran de l'experiència que tenen en la rehabilitació. Penso que l'experiència pràctica és fonamental i tenir l'oportunitat de sentir-los les avantatges que té l'aplicació d'una tècnica i els defectes que té. Bé, tot això espero que disfrutin, que passin una jornada bé, que s'emportin d'aquí el millor per poder continuar exercint la seva feina i res més. Agraeixo la presència del president de Mutuam, el doctor Josep Arqués, que estigui aquí, els membres del patronat, que estan aquí, els directius de Mutuam. Amb ells els personifico per agrair a tot el grup Mutuam el que està fent per l'atenció a les persones que necessiten ajuda per tornar a recuperar l'autonomia, per no ser dependents i el que és dependent dintre la seva dependència per sentir-se el millor possible. Moltíssimes gràcies a tots. Bé, moltíssimes gràcies, doctor Vilardell. Moltes gràcies per centrar també la jornada d'avui. I en primer lloc voldria donar la benvinguda a tots els assistents, els que esteu en aquesta sala i els que ens seguiu de manera telemàtica. Som aproximadament unes 450 persones les que avui ens reunirem i escoltarem quelcom nou, quelcom conegut, quelcom diferent, vinculat amb la rehabilitació. Com explicava el doctor Vilardell, la rehabilitació impacta moltíssim en el nivell d'atenció de l'atenció intermèdia. Un volum molt important dels pacients que atenem, que ateneu en els centres, venen precisament amb necessitats de rehabilitació i, per tant, ha estat, pensem, molt encertada la temàtica de la jornada d'enguany. Voldria continuar fent agraïments, agraïments no només, com deia, als assistents, agraïments també als meus companys del grup Mutuam
que ajuden a desenvolupar la jornada. Especial menció a la gent de màrqueting i de comunicació que lidera la Màriam Pérez, però no només, tots els membres del comitè de direcció, la direcció general, la presidència, doncs estem d'alguna manera conjurats amb aquesta anualitat amb la que ens veiem per parlar de temes que estiguin vinculats amb l'atenció intermèdia. No voldria allargar-me per donar pas a la primera ponent, però sí abans donar 4 tips informatius breus, concrets, que ens facilitaran el seguiment de la jornada. Un, recordar que es pot seguir via xarxes amb el hashtag que aquí consta en pantalla. En segon lloc, comunicar-vos que aquesta jornada està sent enregistrada, per tant, estarà penjada al YouTube i la podreu revisionar, o aquelles persones que pel motiu que sigui avui no ens poden acompanyar o no la poden veure, la podran consultar. I en tercer i quart lloc, un tema que us interpel·la a tots. Si bé la jornada l'organitzem nosaltres, la fem entre tots. Per tant, us convidem a participar. Primer, ens agradarà molt que ens contesteu l'enquesta, ens ajuda moltíssim a trobar aquells aspectes millorables per fer cada vegada aquesta jornada un event millor. I en segon lloc, per fer-nos arribar comentaris, preguntes, dubtes, que vagin adreçats als nostres experts i que intentarem, en la mesura de lo possible, traslladar-los. Els que ens esteu seguint de via telemàtica, recordar-vos que l'eina per utilitzar, per intercomunicar nosaltres, és la funció de preguntes i respostes que té habilitat el Zoom. No utilitzem, sisplau, el xat, perquè aquesta és una eina que el fem servir nosaltres per coordinar interiorment la jornada. Per tant, ara demanaria a la doctora Montserrat Bernabé que pugi a l'estrat per presentar la seva ponència. Ha estat molt ben presentada pel doctor Vilardell. Ella és una metgessa especialista en medicina física i rehabilitadora i, com ben recordava el doctor, amb una àmplia experiència en el món de la rehabilitació. Codirigeix en aquests moments l'Institut Guttmann i n'és la responsable de la direcció assistencial. I ens parlarà de les noves perspectives en rehabilitació en el pacient institucionalitzat. Quan vulguis, doctora. Se'm sent? Ara. Bueno, moltes gràcies. El primer de tot, moltes gràcies per aquestes presentacions, que no sé si mereixo, però en qualsevol cas, moltíssimes gràcies per permetre'm avui estar aquí col·laborant amb vosaltres en aquestes jornades de Mutuam Conviure. Jo he aprofitat aquesta ocasió per, d'alguna manera, posar sobre la taula els reptes que l'envelliment poblacional ens està demanant a la salut en general i a la rehabilitació en particular. Per tant, el que farem és posar en context una mica en quina època estem vivint i com aquestes poblacions estan envellint i amb la rapidesa amb el que ho estan fent. Si veiem aquí aquestes dues piràmides poblacionals, la de dalt del 63, la de baix del 2022, veiem claríssimament com hi ha un aprimament molt clar a les edats més joves i, per tant, un envelliment de la població, que es manifesta també en dades de l'IDESCAT quan diu que la població major de 65 anys ha patit un augment important des del 81 al 23, igual que la dependència generada en aquest grup poblacional de més de 65 anys, que s'ha doblat des del 81 en el 23. Avui en dia a Catalunya tenim un 20% de persones que tenen més de 65 anys i la població de més de 80, de 80 i més, supera el 5% de la població. Per tant, són xifres d'envelliment. Això no és una cosa que passi només aquí, està passant en realitat a altres països i concretament a tota Europa. Veiem aquí com a les piràmides poblacionals des del 1990 fins al 2060 com la franja majoritària de població va ascendint en la piràmide i, per tant, estem envellint generalment totes les poblacions. I també l'Organització Mundial de la Salut, que feia unes previsions per l'any 2025 i que parlava d'una població, diguem-ne que majoritàriament els països tenien entre un 10 i un 30% de la població de més de 65 anys, veiem que en el 2050 la previsió que fa és d'un gran augment en tota la franja, tot el que és Canadà, Europa, Àsia, és a dir, que estem anant cap a poblacions de més d'un 30% de persones de més de 60 anys.
I això què ens porta? Això ens porta a desenvolupar una sèrie de patologies en aquest cas relacionades amb el cervell i que donaran lloc a discapacitat no solament física, com veurem a continuació, sinó una gran discapacitat cognitiva amb un impacte social molt i molt important. Per tant, les estimacions de l'OMS que en el 2050 estaríem al voltant d'un 22% de persones de més de 60 anys que queden molt curtes perquè ja aquí a Espanya en el 2022 estem amb un 26%. Per tant, es preveu que tindrem molta i molta patologia associada a l'envelliment. Si mirem dades del que és l'Observatori Estatal de la Discapacitat, veiem que d'aquestes persones que tenen més d'un 64% de grau de discapacitat, d'aquesta taxa de 27 per 1.000 habitants, 400 per 1.000 habitants ho són en persones de més de 65 anys. Per tant, la discapacitat, com és de preveure, recau fonamentalment amb la gent gran. I les causes de discapacitat continua sent l'osteoarticular la número 1, però la cronicitat i les malalties cerebrals i les demències passen entre totes dues fins i tot pel damunt de lo que són la patologia osteoarticular. Per tant, això ens permet dir ja que hem d'orientar les nostres intervencions cap a la prevenció i el tractament d'aquest tipus de patologies que ens duran cap a la discapacitat. Jo em dedico fonamentalment a la neurorehabilitació, per tant, tot allò que el cervell, del seu mal funcionament, pot donar lloc. I diem que les malalties cerebrals en persones de 60 anys en amunt, bàsicament són infarts cerebrals i malalties degeneratives, un Alzheimer o demència. Per tant, és sobretot aquest pool de patologia que haurem d'actuar. Per tant, diem que tenim algunes dades. A l'ictus, a Espanya, entre 120.000 i 130.000 persones cada any tenen ictus. Podem dir, de fet, que una de cada 6 persones tindrà un ictus, que és la primera causa de discapacitat en la gent gran i la segona causa de mortalitat. Per tant, l'ictus, i s'han fet moltes mesures, especialment aquí a Catalunya com a pioners, però també hi ha a tot Espanya sobre el tractament en la fase aguda de l'ictus, i ens queda encara ser molt més intensius en la fase de rehabilitació. I algunes dades de l'Alzheimer. Més de 55 milions de persones a tot el món tenen Alzheimer i es diu que cada any 10 milions de persones són diagnosticades novament d'aquesta patologia degenerativa, sent les demències en general i l'Alzheimer la més freqüent. És important el cost que té aquest tipus de patologia degenerativa, de manera que són persones que entren en situacions de dependència i dependència de terceres persones i això fa que els costos siguin molt elevats. I com a última, diguem-ne, motiu de dependència en la gent gran seria la comorbiditat, l'acúmul de comorbiditat i la cronicitat. I als Estats Units es parla ja que de l'any 2008, o sigui, del 98 al 2008 s'ha passat d'un 11 a un 17%, un increment d'un 6% de la cronicitat i que quan les persones superen els 65 anys, més del 80% d'aquestes reporten comorbiditat múltiple. Per tant, penso que hem d'anar a veure com podem fer prevenció de discapacitat en la gent gran. Aquest seria el punt fonamental i una de les primeres idees que voldria deixar de la xerrada d'avui. La prevenció ha de passar per damunt de la intervenció. Hem d'anar a prevenir discapacitat en les persones i, per tant, hem de veure quins són els factors que recauen o que provoquen risc en discapacitat. I la fragilitat és un concepte que se'n parla justament en geriatria i en l'envelliment, que fa referència a la manifestació clínica de la disminució de la reserva funcional. I això comporta una vulnerabilitat, un increment de vulnerabilitat i comporta un risc molt elevat d'institucionalització i també de mortalitat. Per tant, hauríem de poder fer diagnòstics precoços de fragilitat de cara a establir plans d'intervenció. Dintre de la fragilitat hi ha dos conceptes
importants de pes, un que és la fragilitat pròpiament deguda a l'envelliment i que en diem fragilitat fenotípica o física, que és aquella que es manifesta amb uns signes concrets, bàsicament relacionats amb pèrdua de pes, amb disminució en la velocitat del caminar, del desplaçar-se, de la marxa, i amb fatigabilitat, amb disminució de la resistència. Però això s'associa al que denominem l'índex de fragilitat, que és aquella fragilitat o aquella vulnerabilitat que ve donada per l'acúmul de comorbiditat. I això, atès que té un impacte important en el risc de discapacitat, en el risc de generar institucionalització, doncs s'han publicat nombroses mesures d'assessment, d'avaluació, però jo només us en volia ensenyar dues, perquè per mi, amb els anys que porto dedicant-me a la neurorehabilitació i quan es tracta de recollir dades, que crec, i després en parlarem, que si era important, cada vegada ho serà més, atès que les dades són les que ens donaran informació a l'ajuda a la presa de decisions, hem de buscar escales que siguin, que en poc temps de poder-les passar ens donguin molta informació. En la pràctica clínica diària no podem omplir d'escales de valoració, ens agradaria valorar-ho tot, però és impossible, perquè llavors fa que aquestes escales no s'acompleixin i, per tant, que el que és important, que és estructurar i recollir la informació en els timings adequats, no es faci de forma adequada. Aquesta és una escala que la trobo molt senzilla i que amb un número descriu quin pot ser l'estat de fragilitat en termes de control de la patologia, en termes d'activitat física i en termes de dependència o de nivell funcional. L'altra escala és la Frail Scale, que també ens medeix de forma molt senzilla, amb una puntuació de 0 a 5, aquest estat de fragilitat i que té en compte els factors que us comentava abans amb anterioritat. La importància d'utilitzar una escala, cadascú dintre del seu entorn ha de determinar quina és la que li és més útil, és aquesta, és a dir, és el primer pas per detectar un factor de risc i, per tant, ens ha de servir per començar a prescriure intervencions que ens facin disminuir justament aquest risc. Com fem l'avaluació de la discapacitat en l'envelliment i l'avaluació de la discapacitat en general? M'he centrat aquí en l'envelliment, però nosaltres en l'àmbit de la neurorehabilitació ho fem de la mateixa manera. Utilitzem el model de la ICF, de la International Classification of Functioning Disability and Health. Per què? Perquè aquí engloba la totalitat de la persona en termes de que hi posem, per exemple, un ictus que seria la condició de salut, ens provocaria una sèrie de malfuncionaments a nivell d'estructura o d'òrgan, com podria ser, per exemple, una hemiplegia dreta, una afàsia, un trastorn de deglució, i això comportaria una limitació de l'activitat i una restricció de la participació. I quan parlem de limitació de l'activitat ho fem en termes d'activitats de vida diària i quan parlem de restricció de participació ho fem en termes del rol que aquella persona ocupa en el seu entorn, sigui a nivell laboral, si encara està en edat laboral, sigui en l'entorn comunitari, amistats, en l'entorn familiar. Però un mateix ictus amb una mateixa alteració de la funció, limitació d'activitat i restricció de participació genera una discapacitat diferent depenent dels factors contextuals. No és el mateix viure quan tens una hemiplegia i et desplaces amb cadira de rodes en una planta baixa que viure en un 5è pis sense ascensor. Augmenta la restricció de participació. De la mateixa manera que els factors personals, com són els hàbits, la personalitat, les creences, etc., també influeixen en el nivell de discapacitat. I aquí és tal com ho faríem en l'envelliment, és a dir, en primer lloc faríem una valoració de la limitació d'activitat i restricció de participació i aquí, això vol dir moltes coses i es poden avaluar, com hem dit, moltíssimes coses, però si hi ha alguna cosa que jo crec que és important per a la determinació del risc és, primer, la capacitat de bipedestació i de desplaçament, per una banda, i per l'altra, la limitació en activitats de la vida diària. Òbviament, això es veurà influenciat per aquesta comorbiditat que hem dit que pot haver-hi des del punt de vista de malalties cardiovasculars, malalties pulmonars, cròniques, des del punt de vista de trastorns sensorials, d'hipocúsia, sordera, trastorns visuals, catarates, etc., que el que fan és ampliar aquesta disminució funcional i els factors ambientals, com ja els hem comentat amb anterioritat.
Llavors, com que us dic que aquests dos factors són els més importants, d'alguna manera com ho podem mesurar? Doncs la Get Up and Go és una escala molt senzilla de passar, molt ràpida de passar i que ens dona molta informació, perquè només demanant al pacient que s'aixequi de la cadira, que camini 3 metres, que doni la volta i torni cap a la cadira i es torni a seure, doncs ja tenim una idea de quin és l'equilibri de tronc, de si la persona passa de sedestació a bipedestació amb ajuda o sense ajuda, si camina amb estabilitat, si té estabilitat a l'hora de fer els giros, és a dir, que ens dona molta informació respecte de, per exemple, per exemple, índex de caigudes, que és una de les causes fonamentals de discapacitat també en la gent gran. Per tant, és una escala que aporta molt en molt poc temps i és una de les escales que es poden recomanar de screening i de valoració inicial de bipedestació i de marxa. I després tenim escales conegudes com el Bartel per les activitats de vida diària o la Lawton, que fa més referència a activitats instrumentals, és a dir, al paper de la persona amb activitats més complexes com fer la compra, manegar els diners, utilitzar el transport públic, etc. Aquesta té molt a veure amb factors cognitius també. I fins ara parlàvem molt de la fragilitat i de com la limitació física pot provocar aquesta discapacitat, aquesta limitació d'activitat, però no ens n'oblidem que hi ha un aspecte cognitiu que és absolutament rellevant i que ho és cada vegada més conforme avança l'edat. Aleshores, buscar algun tipus d'instrument que avaluï, que et permeti fer un screening fàcil de si pot haver-hi un trastorn cognitiu lleu que pot arribar després a desenvolupar-se més en el context d'alguna malaltia, aquesta prova del dibuix del rellotge ens permet valorar una sèrie d'aspectes cognitius que després, si surt amb alteració, ja farem testos neuropsicològics més complexes i de més durada en el temps. I després la identificació que comentàvem d'aquests factors contextuals que no m'hi vull extendre perquè ja n'hem parlat. Per tant, hem de fer un bon diagnòstic de discapacitat amb l'envelliment i la idea que us comentava és que haurem d'anar cap a la prevenció. Aquest per mi és un punt fonamental en el maneig de l'envelliment. Si bé la persona jove, el fet de tenir una discapacitat passa per tenir un event important, sever, sigui un ictus, un traumatisme craneal o sigui un tumor, en la gent gran mínims problemes com una infecció respiratòria o una hospitalització curta o una caiguda, senzillament, poden dur a un increment important de la discapacitat. En aquest estudi parla que una cohort de gent gran en la que ingressa per primera vegada en un recurs sociosanitari després d'una hospitalització, només un terç d'ells tornen a domicili amb una situació funcional igual o superior a la que tenien a l'hora d'ingressar, però és que un 46% ho fan amb una nova discapacitat i un 27% no poden tornar al domicili justament per aquesta discapacitat derivada d'aquesta hospitalització, d'aquest ingrés en el sociosanitari. Per tant, la prevenció és una prioritat i com ho farem? Per una part, optimitzant el que és la reserva funcional. D'una altra banda, evitant o minimitzant aquells factors que sabem que són més freqüents i que provoquen una important discapacitat. I tercer, si no podem evitar-ho, si aconteixen, perquè els fets passen, actuar o intervenir el més aviat possible. Aquesta seria la manera. Per optimitzar la reserva funcional hi ha evidència que l'activitat física realment té un efecte positiu en la disminució de la fragilitat. I en aquest cas us presento un dels estudis en el que busca quin és l'efecte d'un programa d'activitat física reglat de 12 mesos sobre el risc de fragilitat en una població, en aquest cas, de 424 persones amb una edat mitjana de 76 anys. I s'observa que realment l'exercici físic disminueix en la meitat el risc de presentar la simptomatologia pròpia d'un síndrome de fragilitat. L'important de l'exercici físic, que és el que volia deixar també com a segona idea important, és que l'exercici físic no és dir-li a la persona vés i camina 10 minuts cada dia i amb això anirem bé. Jo crec que ens hem d'acostumar a prescriure l'exercici també, com ho fem amb les
medicacions. No diem vés i pren-te tants paracetamols com vulguis, diem pren-te 3 paracetamols com a màxim cada vegada que tinguis aquest símptoma. Doncs amb l'exercici és igual. Jo crec que el que s'ha de prescriure, els americans parlen recordant-se del FIT, que és FITT, en termes de que la freqüència de l'exercici ha de quedar clarament definida, la intensitat de l'exercici també, la durada o el temps també ha de quedar definit i el tipus d'exercici. Hem de mirar si el que fem és prescriure un exercici aeròbic o un exercici de potenciació muscular o un exercici d'equilibri. Tot dependrà de l'avaluació que haguem fet abans i haguem vist quins són els problemes de dèficit. Però l'important és fer una bona prescripció de l'exercici. I després tenim altres maneres d'optimitzar la reserva funcional. Una que s'ha posat també bastant de moda és el que és la prehabilitació, especialment en persones que s'han de sotmetre a cirurgies electives, especialment cirurgies digestives, doncs preparar-los en el context més físic i nutricional permet que abordin la cirurgia, entrin en la cirurgia amb unes condicions, diguem-ne, de resiliència, els has preparat i tenen més eines per sortir-se'n després. Això associat amb una intervenció precoç després de la cirurgia. És cert que els resultats de tot això són diversos i són moderats, però la prehabilitació crec que té un paper important. I l'altra cosa que s'ha parlat és intervencions sobre la nutrició o medicaments que puguin millorar la reserva funcional, però no hi ha evidència que puguin tenir cap paper. Més que el de revisar permanentment, que aquest és un altre punt important, la medicació que porta el nostre pacient a fi i efecte de treure tot allò que pugui provocar efectes secundaris i que no tingui cap efectivitat demostrada en aquell moment. Aquest és un dels problemes de la nostra sanitat. I l'altre tema, dèiem, és prevenir els precipitants més freqüents. I quins són els més freqüents? Ho hem dit abans també, les fractures, les infeccions, les caigudes i tots els problemes cardiovasculars. Per tant, programes de prevenció, és a dir, amb l'anàlisi de fragilitat, iniciar aquests plans d'intervenció per a prevenir que succeeixin. Perquè una caiguda pot no tenir més repercussió. O sigui, jo tinc una sogra de 99 anys i vivia a casa fins als 98. Una caiguda que no li va suposar més que un hematoma important a la zona de l'esquena la va tirar enrere funcionalment durant més de 6 mesos. Va poder continuar vivint sola, però vull dir que algo que amb una edat jove se supera amb un 3 i no res, amb aquesta edat i amb fragilitat representa una discapacitat afegida per temps molt perllongat. Per tant, és molt important. De fet, aquí hi ha estudis ja que parlen que el 25% de les persones que visiten grans, que visiten un servei d'urgències per un esdeveniment molt lleu, presenten un decliu, que és el que li va passar a la meva sogra, 3 i 6 mesos després d'aquest esdeveniment. I fins i tot alguns que se sotmeten a cirurgia electiva perden activitat, diguem-ne, activitat funcional de valor per la persona en més d'un 25%. I en aquest cas, en aquest estudi, consideraven que totes les activitats que per ells tenien valor recreacionals o la mobilitat, el fet de desplaçar-se, per ells era de valor i ho van perdre durant més de 6 mesos després de l'ingrés. I després, si l'esdeveniment té lloc, aleshores el que hem d'anar és a una intervenció molt precoç. De fet, aquest és un dels pocs ítems que té molta evidència en termes, sobretot, per exemple, l'ictus. En totes les guies de pràctica clínica, després d'un ictus, la intervenció ha d'iniciar, sobretot les mobilitzacions, entre 24 i 48 hores després d'un ictus. I tan bon punt l'ictus estigui estabilitzat, ha de començar amb una rehabilitació tan intensiva com ho permeti la situació clínico-funcional de la persona. Per tant, passat el tema de la prevenció, aniríem a veure, una vegada es desenvolupa la discapacitat, quines són les estratègies que tenim per tirar endavant. I les estratègies passen per incrementar la capacitat, que ja ho hem dit, i per reduir la demanda, que vol dir la prescripció d'ajudes per reduir allò que representa un esforç important. I aquí us presento això perquè
no és més que un arbre de decisió sobre a quines ajudes pot precisar una persona per a la rehabilitació de la marxa, i aquests arbres de decisió són importants perquè si bé els que ens dediquem a l'àmbit de la rehabilitació coneixem bastant bé el tipus d'ajudes i quines poden ser més adients en cada cas, penso que això permet també a persones no tan coneixedores d'aquest tipus d'ajudes prescriure de forma homogènia en cada moment i en el moment més adequat l'ajuda tècnica, sigui pel cas que sigui, o sigui per una disminució de resistència, equilibri o per una pèrdua de potència funcional de força muscular. I, evidentment, una cosa és la discapacitat associada a tot aquest procés d'envelliment i l'altra és quan tenen lloc esdeveniments concrets que necessitaran programes terapèutics també concrets. Per posar un exemple, jo us explico més que res el de l'ictus perquè és el que jo treballo amb la meva pràctica diària. Són programes multidisciplinars, ho comentàvem abans, no recordo si el Miquel o la Marta comentaven que és important la multidisciplinarietat i no és important tenir 5 o 6 professionals dedicats a un pacient, és que actuïn realment amb el pacient en el centre, és a dir, de forma coordinada i veient de quina manera ells poden col·laborar en la millora funcional. Per tant, per exemple, a Goodman el que tenim són grups mínims de 5 professionals, que seria fisioterapeuta o terapeuta ocupacional per la part física, el neuropsicòleg i el logopeda per la part cognitiva i després tindríem l'infermera, el treballador social i el metge, en aquest cas metge rehabilitador. Això és l'equip mínim. A partir d'aquí, depenent de les necessitats que tingui el pacient, doncs intervindran més o menys professionals. I l'important també és establir les pautes terapèutiques adequades en cada moment evolutiu. I en la fase inicial d'un ictus, la intensitat ha de ser tan intensiva com ho permeti la situació clínica del pacient i en el recurs adient. En el recurs adient. Que això hi ha un pla de malalties vasculocerebrals a Catalunya on hi ha un grup de rehabilitació també en l'any 2010 va fer tota una definició de criteris de pacient per indicar el recurs de rehabilitació amb intensitat adequada més adient al cas concret de cada pacient. I fins aquí parlaríem de tota aquesta part més física, però atenció, perquè la cognició és el que ens provocarà una discapacitat amb més impacte dintre del que és l'entorn familiar i comunitari. I, per tant, l'hem de tenir en compte i l'hem de poder avaluar. I, a més, l'avaluació de la cognició ens passa que, com que són coses que inicialment no es veuen, perquè s'han d'anar a buscar en les fases més inicials, doncs passen molt desapercebudes fins que realment hi ha una manifestació clínica molt evident en el que l'entorn del pacient és el que fa referència a aquestes deficiències. Llavors, què pot afectar la cognició? Òbviament, l'envelliment. L'envelliment afecta la cognició, però també lesions cerebrals d'instauració brusca o aguda, com poden ser els traumatismes cranioencefàlics o l'ictus, que és el que jo presto la meva atenció, però també, i ara a Goodman amb el projecte BBA Kikus em faré 5 cèntims al final de la xerrada, també els hàbits i sobretot en aquests 7 pilars, que són els pilars de la salut cerebral, els hàbits de cadascú influencien en la dependència i en la cognició. I d'aquests factors, un 40% són modificables. Per tant, és el que us comentava que hem d'incidir en aquestes polítiques de salut pública i de prevenció per a la instauració del dèficit cognitiu. Sabem, a més, que les trajectòries de decliu cognitiu en l'envelliment es poden dividir en 3 tipus de trajectòries i de declius cognitius que fan que la recerca hagi d'anar a esbrinar per què aquests experimenten aquest tipus de decliu, aquests ho fan d'una forma més important i després n'hi ha uns que fan un decliu molt ràpid. Si permetem veure quines són les circumstàncies
que identifiquen aquest tipus de perfils, també serem capaços de donar eines o instruments per millorar la nostra salut cerebral. I si diem que la cognició és tan important, quines eines tenim per avaluar-la? Estem dient que l'avaluació és important. Doncs són instruments neuropsicològics, però les avaluacions neuropsicològiques són llargues, són pesades. S'han de fer en un entorn, diguem-ne, amb un neuropsicòleg al davant. El nombre de psicòlegs també està reduït. No tothom té accés a aquest tipus d'exploracions. Per tant, crec jo que el futur va cap a la validació d'instruments de mesura que puguin anar a dins d'un sistema mòbil, en aquest cas, que permeti avaluacions molt ràpides, que les permetin a una quantitat de població molt gran i que, a més, permeti un follow-up, un seguiment de si això va a més, si és estable, si no, perquè això és el que ens permetrà prendre decisions. I aquesta, concretament, és una de les eines que hem diagnosticat en el context d'aquest projecte del bebè aquí a Goodman amb una sèrie, en aquest cas, de 6 tasques que el que permeten és obtenir uns valors de bon o mal funcionament cognitiu. És obvi que aquestes maneres d'avaluar s'han de validar. De fet, aquí el Cattaneo, que és el que ha tirat endavant amb la recerca d'aquest tipus de validacions, a la seva publicació ja demostra una validació inicial d'aquest tipus d'instruments. De totes maneres, falta encara més recerca per poder realment dir que aquests instruments curts i a través del mòbil ens permeten obtenir una informació fiable del funcionament cognitiu dels nostres pacients. I llavors, si avaluem bé la part cognitiva, la rehabilitació neuropsicològica és el que s'escau. I la rehabilitació neuropsicològica ja ens va passar a nosaltres fa molt temps que era una rehabilitació neuropsicològica també presencial d'un a un. Això no ens donava peu a fer contínuums assistencials en el decurs del temps ni ens permetia arribar a molta més gent. Quedava limitat a un grup poblacional molt reduït. Aleshores, és quan es va desenvolupar aquesta plataforma, que és una plataforma online de tractament cognitiu, que ara sí que ha estat testat i té evidència científica de la seva eficàcia, que funciona amb neuropsicòleg, és a dir, és diferent de les plataformes que hi ha ja al mercat d'entrenament cognitiu, que n'hi ha moltes. Aquesta és una aprovada com a producte sanitari perquè va amb exploració neuropsicològica i és una plataforma que manega ja la informació en base a la intel·ligència artificial, de manera que posa o recomana exercicis segons l'avaluació que s'ha tingut i els dèficits que hi ha i, a més, conforme el pacient va fent els seus exercicis, si executa molt bé o executa molt malament, és capaç d'anar orientant els exercicis que li poden anar més bé. És a dir, que és una plataforma, diguem-ne, intel·ligent. En aquest cas, nosaltres la fem amb un seguiment neuropsicològic a distància, però ja aquesta plataforma s'està utilitzant també amb atenció intermitja, amb centres d'atenció intermitja, i el que volem és precisament posar aquesta avaluació que hem dit abans, que és curteta, posar-la de forma automàtica perquè es faci aquesta avaluació i s'orienti ja al tractament a nivell del tractament de rehabilitació neuropsicològica. Vull dir amb això que el que estem fent és apropar i donar possibilitat al tractament neuropsicològic a una quantitat de població molt més important. Per tant, això millorarà la funció cognitiva o permetrà fer entrenaments de fitness cognitiu per tenir una major reserva cognitiva i una resiliència a l'hora de solventar o de sospassar les lesions. I aquestes són algunes de les activitats de tractament que quan, per exemple, les fem per treballar aspectes cognitius en la conducció, també les hem desenvolupat amb una apariència relacionada justament amb la conducció. Per tant, si hem dit que aquestes són les causes fonamentals que són l'ictus i la demència, si hi ha diferents perfils de decliu cognitiu, com ho fem per envellir de forma saludable, especialment a nivell cognitiu? És a dir, quins són els determinants biològics, psicològics i d'estils de vida que expliquen aquest tipus d'envelliment? I per aquí és on ha anat la recerca en el BBHI o Barcelona Brain Health Initiative. L'aproximació conceptual a això és que fins ara el que estem fent és el diagnòstic d'uns símptomes, o sigui, símptomes, diagnòstic d'una malaltia, un tractament i directament tractament de la discapacitat que ocasiona. El que hauríem d'intentar aconseguir és
actuar quan la funció encara està preservada. I això vol dir salut quan no hi ha cap tipus de lesió cerebral, però quan hi ha un tipus de lesió cerebral és mirar com promovem la resiliència perquè no hi hagi manifestació clínica, que la manifestació clínica sigui el més tardana possible. Això és el que ens permetrà disminuir la discapacitat i proporcionar salut cerebral. Aquest és l'estudi, que es basa justament en qüestionaris que recullen informació sobre els 7 pilars de la salut cerebral. És un estudi fet juntament amb un important finançament de la Caixa i on permet catalogar una subpoblació del conjunt de voluntaris que han passat els qüestionaris. D'alguna manera, aquest seria el disseny general de l'estudi, una primera fase on es passen aquests qüestionaris, on es recull la població dels més de 6.000 participants, una fase 2 on s'entra en una categorització o un estudi de constants tant biològics com d'imatge, i una fase 3, que és l'última que s'ha desenvolupat, que és aquesta fase d'intervenció, que permet, en base a coneixement que s'extrau d'aquí, entrar en tasques d'educació de salut i de prevenció de salut pública, de salut cerebral, però el que em volia centrar una mica és cap on estem anant també en la rehabilitació, que és cap al coaching més individualitzat. I el coaching més individualitzat seria això, és a dir, a través de wearables o de sistemes de recull d'informació, tenir dades que facin referència a la salut, que facin referència al nostre sistema o ritme de son-vigília, a quanta activitat física fem, a quin és el nostre funcionament cognitiu, i en base d'això i tota aquesta informació pugui haver-hi una sèrie de recomanacions o informació que es pugui fer devolució al pacient. Per tant, tenim una estació pel coach, com si diguéssim, on gestiona usuaris, i una estació que és el mòbil, que permet això, monitoritzar els hàbits de salut, que permet donar recordatoris i alertes, però també permet entrenament cognitiu amb la plataforma que us deia abans del GNPT. Aquest és l'estudi. L'estudi el que ha fet és valorar quines són les motivacions i preferències dels pacients en termes de què valoren més dintre dels seus pilars de salut cerebral, quins són els que més valoren, també quins són els seus hàbits de vida en termes de quan volen rebre aquestes notificacions, quines són les seves preferències d'alimentació, quines són les seves preferències d'activitat física, a fi que els consells que es donguin estiguin personalitzats per aquell individu. Es recullen aquestes situació d'hàbits de vida i segon, si en aquest cas el que més valora és l'estat cognitiu i veiem que està a un 29%, hi haurà tips orientats a com pot fer aquesta persona en el seu dia a dia per anar millorant aquestes habilitats cognitives. Això, a part dels tips, el pacient ha de valorar en l'aplicació si li és d'utilitat o no, com la valora, i això ha permès començar amb l'edició d'alguns tipus diem Brain Health Knowledge Pills, que són com pastilles d'informació o de consells dirigits, i això fa que recollint quan aquestes informacions s'envien, es llegeixen, si se segueixen o no i com les avalua el pacient, podem tenir el resultat preliminar que està fet de tota aquella població de 6.000, 1.000, i en aquest cas ho hem fet sobre 20 usuaris, com veuen o com veurien una intervenció multimodal amb mHealth d'aquest estil. Ja comencem a tenir moltes coses en el mercat d'aquest estil, però són aplicacions aïllades en les que no hi ha cap tipus de prescripció. Tenim intervencions que ens miren el son, altres intervencions que ens miren els passos, però el que faríem, o el que crec que des del punt de vista de salut s'hauria de fer, és actuar sobre aquests 7 pilars, veiem com recollim la informació d'aquests 7 pilars i com podem donar tips respecte a cadascun d'ells. És cap aquí, cap on està anant d'allò. És a dir, una mica el que hauríem de mirar és això, no? Tot ésser humà, si s'ho proposa, pot ser escultor del seu propi cervell, igual que també del seu propi cos. I ja per acabar, posar especial èmfasi en un dels pilars, que és el pilar del propòsit vital, i que és aquest, el de com l'aïllament social o la solitud té un paper de rellevància important en la salut general. De fet, ja hi ha qui parla que la solitud es pot equiparar a temes com l'obesitat o el fumar en termes de risc de salut.
I depèn aquesta solitud també de les característiques socioculturals dels països i podem veure com la sensació de solitud, per exemple, en països de l'Europa de l'Est, amb gent gran, és molt més elevada, per exemple, que en l'Europa central o l'Europa nord. Però una cosa seria la sensació de solitud i l'altra és pròpiament l'aïllament social. I veiem que en països nòrdics, per exemple, la sensació de solitud és baixa, probablement també per aquesta educació i aquests hàbits socioculturals, però en canvi l'aïllament social és més important, per exemple, que en països del sud, on l'aïllament, la sensació de solitud no és tampoc tan important, però en canvi després també tenim un aïllament social molt menor. I de fet els governs ja veuen també la rellevància d'això, des d'apuntar a ministeris de solitud per intentar buscar mesures d'incentivació de programes de compartir i evitar aquest tipus de problema. La solitud és mortal, o com establim xarxes socials d'interacció per evitar aquesta solitud. I dintre d'aquest estudi del BBAquí vam estudiar aquest pla vital, quina rellevància tenia el pla vital pròpiament i com se relacionava amb aquesta sensació de solitud. I si bé hi ha molta bibliografia que parla de que la salut general o les xarxes socials tenen relació amb la solitud, el propòsit vital, el que és el sens de coherència i el propòsit a la vida, no està referenciat. I en aquest estudi és el pilar fonamental que ens fa augmentar aquesta sensació de solitud. Què vol dir això i per què serveix? Perquè els programes que vulguem generar o idear per combatre la salut han d'anar més enllà, han d'anar a intervencions més cognitives, d'ajudar a promoure justament el sentit en el pla vital, és a dir, que les persones tinguin un propòsit de vida. I aquesta seria ja la penúltima diapositiva en què aquest pla vital vindria donat per aquest sentit de coherència, sentit de coherència que en el fons és que tu domines les eines per lluitar per mantenir la salut, és a dir, el que succeeix a la vida està estructurat, la persona té recursos i a més creu que val la pena utilitzar-los, i això comporta que un estressor amb aquest tipus d'alt sentit de coherència utilitzi les mesures per tenir més benestar psicològic, menor estrès i menor depressió. En canvi, els que no tenen tant sentit de coherència van cap a la patogènesi. I el propòsit en la vida, que no és més que la tendència a treure un sentit de les pròpies experiències i un sentit d'intencionalitat i de direccionalitat que guia la conducta, també ha demostrat ja que una persona amb mal propòsit té 2,4 vegades menys de probabilitat de desenvolupar una demència. Per tant, les intervencions hauran d'anar per aquí. I per fer unes consideracions a tot el que us he dit, que ens quedem amb algunes idees, una, que haurem de parlar de prevenció més que de tractament i hem d'anar per aquesta via. L'activitat física ha demostrat que té un paper protector i, per tant, haurem de saber prescriure-la. I l'hem de prescriure amb aquests termes que us comentava. Que les noves tecnologies, sobretot la mHealth i les tecnologies de les TICs, ens han de permetre agafar dades i manegar-les amb intel·ligència artificial per donar recomanacions. Que l'entrenament cognitiu és una forma que millora la reserva cognitiva i, per tant, la resiliència. Que l'abordatge de la solitud ha d'incloure tractaments cognitius i que la recerca passarà inevitablement per l'ús de la intel·ligència artificial i, per tant, és absolutament important recollir les dades de forma estructurada perquè sense dades no tindrem informació. I aquesta és una miqueta la idea que us volia transmetre. Moltes gràcies. Doctora Bernabeu, per l'exposició ens has deixat uns quants titulars interessants per reflexionar. Bé, ara obriríem el torn de preguntes. Algun comentari, alguna pregunta a fer a la doctora Bernabeu? Bé, jo en tinc alguna. Endavant. Per tant, has donat molts conceptes, alguns molt novedosos.
Personalment, a mi m'han cridat l'atenció un parell o tres. Un és el concepte de la prehabilitació, és a dir, fins ara el procés quirúrgic tenies un pack del preoperatori, amb l'analítica, amb l'electro. Ara afegim un concepte nou, que és no només ens interessen aquestes constants, sinó com preparem el cos perquè aquesta intervenció que hem de fer sigui el màxim de reeixida possible. Tens constància de que en els nostres centres ja hi hagin experiències en aquest sentit? Sé que hi ha alguns programes de prehabilitació ja establerts, sobretot ho sé amb alguns departaments de cirurgia digestiva. Però el que volia dir és que la prehabilitació segur que té un efecte positiu en termes de que, per exemple, nosaltres ara que estem desenvolupant el projecte Prehabilita i que té a veure amb la prehabilitació, en un altre sentit, perquè té a veure amb com som capaços de modular l'activitat cerebral per portar a les persones a una cirurgia de tumor que els permeti fer resseccions més àmplies. És a dir, amb un programa d'intervenció d'entrenament físic i cognitiu, el que estem fent, i associat a l'estimulació cerebral no invasiva, en el que tu pots inhibir processos de plasticitat cerebral, és a dir, causar lesions virtuals amb l'estimulació, el que fas és desplaçar, entenent el cervell no com a àrees fixes on estan ubicades les funcions, sinó com a xarxes que són capaços de moure's i d'adaptar-se al que tu li estiguis exposant. Vull dir amb això que si tu planteges reptes, el cervell respon amb respostes. I jo crec que el preparar una persona per una cirurgia en termes d'adequació física, però també amb adequació cognitiva i nutricionalment, la portes a entrar d'una manera que quan en surti, i si a sobre fas una intervenció precoç, ha d'escurçar el temps, com a mínim, d'hospitalització. I, per tant, és un temps que dèiem que pot portar a la discapacitat a llarg termini. Per tant, jo crec que sí que té un valor i n'hi ha centres que ja ho estan fent. D'acord. Continuo. Continua. Pregunta. Aquí baix volen una pregunta. Perdó. Sí, el president. Senyor Arqués. La Goodman és un centre d'excel·lència i entre els pacients que rep els pacients amb seqüeles derivades d'un ictus. Aproximadament quin percentatge de pacients amb seqüeles derivades d'un ictus tracta la Goodman i després, si és que hi ha, que crec que sí, un límit d'edat per admetre aquests pacients? No és que contesto la primera, el percentatge és elevat perquè dintre de... Nosaltres tenim bàsicament lesió medular i dany cerebral i dintre del dany cerebral l'ictus representa el 60% dels pacients que tenim. Després tenim traumatisme cranioencefàlic i després tenim tumors o infeccions, meningitis, etc. Per tant, l'ictus és un important percentatge respecte a la totalitat de pacients que tenim. Però l'edat, el tema no és només l'edat. És a dir, això, i ja basat en aquest pla que et comentava de malalties vasculocerebrals a Catalunya, hi ha una sèrie de criteris en els quals l'edat n'és una, és a dir, pacients joves, i es considera jove menor de 60, que al final haurem de considerar un menor de 70, però de moment és menor de 60, amb una discapacitat severa, amb un NI HSS de 14 o més. Per tant, és el conjunt de les característiques del pacient i amb capacitat d'aprofitar un tractament intensiu. És això, és aquest els criteris d'ingrés agut, més que res perquè és un recurs d'alta intensitat de rehabilitació. I crec que és important, a fi i efecte, de donar possibilitat a totes les persones que pateixen un ictus ser capaços de determinar quins són els criteris, anar al recurs més adient, perquè si no, d'altra banda, saturem sistemes, potser en pacients que no els estan aprofitant i pacients que ho podrien aprofitar, llavors estan en recursos de menor intensitat. És a dir, és posar ordre, perquè no arribem absolutament a tot. Sí. Bé, volia fer un comentari, m'ha agradat molt l'exposició i una mica traslladar el que has comentat, diguéssim, a el que és l'àmbit d'atenció intermitja. Crec que tenim un hàndicap o un repte
Nosaltres estem acostumats a fer rehabilitació dels nostres pacients, sobretot en aquelles unitats que els pacients estan més temps, convalescència, llarga estada. Però el hàndicap que crec que tenim és que aquells pacients més aguts, la unitat de subagut, que has comentat també, què passa? Venen per un tractament curt, una infecció respiratòria, i molt ràpidament nosaltres fem la part clínica, via endovenosa, el que sigui, però passen els 8-10 dies i a nivell de rehabilitació no som capaços, ens hem d'organitzar de diferent manera per poder donar, diguéssim, aquesta rehabilitació. Crec que aquest és un hàndicap que tenim a nivell de l'atenció intermitja. Així és com també la idea que has comentat de prescriure també, diguéssim, l'exercici físic. Nosaltres posem recomanacions, però aquesta no la posem mai. Llavors jo penso que d'alguna manera els sanitaris sí que ens hem de repensar com donem aquest inici de rehabilitació a un pacient que ve amb una capacitat, diguéssim, física, però que la perd per aquest problema agut, com el podem mantenir des del primer dia i als 10 dies traspassar-ho, diguéssim, a la resta de recursos, al domicili, on sigui. Crec que és un hàndicap, no sé si tu tens experiència a nivell d'algun sociosanitari que realment tinguin aquesta velocitat rehabilitadora amb un pacient que està 7 dies al centre. És que jo crec que amb la rehabilitació sempre hi ha hagut un problema i és el de demostrar realment l'eficàcia. I aleshores, si no demostres, com amb els fàrmacs, per exemple, que hi ha assajos clínics on et demostren i llavors l'administració directament aposta per aquests fàrmacs perquè no pot fer una altra cosa quan s'ha demostrat que té un efecte realment positiu per l'evolució de la malaltia. Amb la rehabilitació això és més complicat, però tal com s'albira, tal com veiem que anirem amb aquest envelliment poblacional, si no som capaços de prevenir discapacitat, ens trobarem en situacions altament costoses socialment. Per tant, jo crec que té molt de sentit intentar invertir en aquests moments en la prevenció. I invertir en la prevenció vol dir invertir en programes d'hospitalització o d'ingrés molt curts i després passar a recursos domiciliaris, és a dir, anar a l'entorn domiciliari. Perquè quan parlem d'intervenció precoç és sobretot marxa i mobilitat. I això ha de ser molt i molt ràpid, perquè si no, el fet de no fer-ho allarga molt més la dependència funcional d'aquesta persona en el temps. I, per tant, més recursos i, per tant, menys qualitat de vida, que també en termes de qualitat de vida s'ha de valorar. Per tant, crec que hem de posar a la rehabilitació en el seu punt en termes de realment el poder que té. Fins i tot en el Pla de Malalties Vasculocerebrals s'han invertit quantitat de recursos en la intervenció a la fase aguda, en la recanalització de les lesions isquèmiques, però després ja tornem a estar en la mateixa. És a dir, quan el pacient passa d'aquesta fase aguda, a on va continuar el seu tractament? Quins recursos tenim? Tenim recursos d'alta intensitat, d'intensitat mitjana i llarga estada, però manquen molt més recursos perquè és una de les patologies increixendo amb l'envelliment. Això pel que fa a la rehabilitació. M'havies dit una cosa al final que he pensat, li diré allò i ja no me'n recordo quina era. Pel que fa a la rehabilitació. La prescripció de l'exercici. La prescripció de l'activitat física és cert que d'aquí també n'hem d'aprendre i hem d'escriure els protocols. Què farem quan hi ha un dèficit d'equilibri? Què prescriurem quan hi ha un dèficit de força? I tenir prescripcions estandarditzades perquè ens permetrà homogenitzar aquest tema. I t'ho dic perquè des d'un hospital d'atenció aguda a la rehabilitació i d'alta complexitat nosaltres donem d'alta els pacients sense una prescripció d'exercici físic a la comunitat. I tenim MEFs que estan treballant amb nosaltres. Tenim gent en formació en activitat física, que per cert tenen objectius de DPOs de mirar d'orientar l'activitat física a cadascun dels perfils dels pacients que se'n van degut, de manera que tinguin una activitat física que puguin fer en el seu entorn comunitari. No ho han de fer en un entorn terapèutic, ho han de fer en el seu entorn comunitari, perquè això porta a la socialització, això porta a tenir, el que us deia, propòsit vital, és a dir que al final són persones exacte, que és una intervenció molt multimodal, que aquest també és un dels problemes de no trobar evidència tan alta, perquè són pacients en els que intervenim de moltes maneres. Llavors, veure el paper de cada una d'aquestes intervencions és complexa. Però bueno. Moltíssimes gràcies. El doctor Pedrós, oi? Moltes gràcies. Perdoneu, no tinc Covid, Bueno, estic refredat i... Això és un que hauríem de fer-ho tots, no? Quan estem així. Primer de tot, moltes felicitats, Montserrat. Has fet una exposició que necessitem, sort que ho tindrem penjat perquè has invocat tantes
no només realitats sinó idees, que imaginem un futur immediat i a llarg termini, quan s'ha introduït també el tema de la intel·ligència artificial, que ens ha d'ajudar també en aquest tema a individualitzar o personalitzar el tipus de rehabilitació que necessita cada pacient en funció també del seu context, perquè clar, podem prescriure, però al final cadascú pot fer el que pot fer. En aquest context, per tant, felicitats per l'exposició, excel·lent. Aprofito per dir una cosa que potser no t'agradarà, però ho dic aquí en públic. La doctora Bernabeu ha estat distingida amb el Premi d'Excel·lència Professional aquest any al Col·legi de Metges i avui és un exemple molt bo de perquè ets mereixedora i ets una referent pel conjunt de la professió. Jo, com a president del col·legi, ara en aquest cas, aprofito per dir-ho i a més dir-ho amb orgull. Volia fer una pregunta. En aquest context que has parlat sobre el pla vital, no has fet referència a un concepte, volgudament, que jo en soc una mica crític quan es situen al nivell purament cognitiu, però que hi és, que és el tema de la salut espiritual. Allò intangible que dona sentit a la vida de les persones, que no té per què ser cognitiu. Això ho explicava en el seu moment Viktor Frankl amb l'home en busca de sentit, no? On se situa, o on tu personalment situaries en aquest context rehabilitador, en aquest pla individual vital de recuperació, rehabilitació, el que és la salut espiritual, que potser per absència d'experts l'acabem deixant en mans dels psicòlegs, però que no és un tema estrictament de psicòlegs, no necessàriament de psicòlegs. Jo crec que això pot lligar també amb el sentit de coherència, és a dir, una mica amb el sentit de què pensa cadascú, quines són les eines que cadascú té per afrontar els problemes de salut. I l'espiritualitat jo crec que n'és un important, que dependrà de cadascuna de les persones i per tant que forma part també d'aquest propòsit vital amb sentit, perquè d'alguna manera també les creences ens formen part de nosaltres mateixos, ens conformen i conformen també la nostra presa de decisions. En prenem una o en prenem altra en base a allò que espiritualment, allò que creiem que ens pot ser útil a nosaltres. I potser una persona amb una elevada espiritualitat o en aquest cas, tant sigui, és igual quina sigui la religió, sigui un budista o sigui un catòlic, és igual. La qüestió és el creure que tu pots vèncer allò d'alguna manera i utilitzar aquestes eines. Jo ho posaria en el sentit de la coherència, és a dir, tinc instruments, i l'espiritualitat n'és un, per vèncer situacions de salut i té sentit utilitzar-les, perquè hi ha qui pensa que m'és igual, jo no tinc de ganes de lluitar per això i per tant, i això és el que genera la patogènesi, el fet de, o perquè pensa que no té recursos, o perquè realment li és igual i no té motivació, no li troba sentit en allò que fa. No creus que els professionals ens falta formació en aquest terreny? Ens falta formació en aquest terreny i li donem poc valor. Però imagina't, és que li donem molt valor a lo físic, perquè és allò que es veu i és allò que és de fàcil avaluació. Li donem menys valor a lo cognitiu, perquè lo cognitiu tampoc es veu. Lo cognitiu tampoc es veu, s'ha d'avaluar. I ara d'entrada s'avalua amb testos neuropsicològics que són una eternitat. O sigui, allà a Goodman, per passar ara que estem a Goodman Barcelona amb tot el tema de les demències i els trastorns de l'aprenentatge, un test neuropsicològic et pot durar fàcilment 3 hores, amb 3 sessions diferents. És a dir, això és impracticable tal com s'haurà d'acabar la població envellint i com tindrem de problemes cognitius. Per tant, hem d'anar a buscar eines que ens permetin reflotar això, posar-ho en evidència i aleshores després ja intervenir-hi. Això ja és difícil, però diguem-ne que ja en comencem a ser conscients. I després ja tot el tema més aquest de propòsit vital, d'espiritualitat i de més. Jo crec que això, avui en dia, en l'abordatge metge-pacient, per exemple, és molt pobre. És molt pobre. Pràcticament no se'n parla. Això associat a les pressions assistencials, a que no tens temps, a que vas a solucionar el problema més evident que el pacient t'està demanant.
clar, que potser tu aquest problema veus que ve determinat per altres factors que també podries intervenir-hi, però ja és massa costós en temps, ara estic parlant. Però sí, crec que necessitem formació al respecte i cada vegada més ens adonarem que d'aquests pilars, alguns que ara quasi no li posem atenció, són fonamentals per mantenir la salut cerebral i la salut en general. Bé, ara tenim intervenció dels nostres espectadors que estan via telemàtica. Hi ha Anna Albiol que ens diu: el Goodman Cognitive Test és obert a tothom o només es pot utilitzar a través de la institució de Goodman? Aquest és un test cognitiu que el vam obrir en època de pandèmia perquè la gent el pogués utilitzar. Clar, està dissenyat a partir d'aquest projecte de recerca i, per tant, jo el vaig utilitzar i fins i tot als dissenyadors vaig dir no, això no serveix perquè és que jo no estic bé i estic bé, o considero que estic bé, i em surt que tinc alteració cognitiva. Per tant, a la merda el volum. Així els hi vaig dir. Aleshores, a partir d'aleshores s'ha fet una evolució, s'han reformulat exercicis, o sigui, no exercicis, sinó sistemes de valoració. S'ha ajustat. Sí, i s'ha ajustat, i ara s'ha tret la primera publicació en la que ja es veu que hi ha una correlació entre el que el Cognitest mesura i el que mesuren els testos neuropsicològics convencionals. Però falta més evidència perquè sigui un test que puguem treure a la utilització sistemàtica i, per tant, de moment encara no està obert a l'ús de tothom. Però aquesta és la intencionalitat, és poder anar per aquesta via. En Cristian Funes comenta, diu, una conseqüència de la fragilitat és l'augment del risc de caigudes que cal treballar per evitar que succeeixi. Per tal motiu cal millorar la prevenció, però és de vital importància saber identificar el risc i en l'àmbit hospitalari moltes vegades aquesta detecció del risc, al meu entendre, és del tot deficitari quan, en alguns casos, només sempre una escala com és la de Downtown. Creu que caldria afegir el test Get Up Go en aquest screening per identificar molt millor el risc real de caigudes? Diu, jo en la meva pràctica diària l'utilitzo i crec que és força útil. Sí, jo crec que és un test que és molt útil perquè et mesura molts aspectes, un d'ells el risc de caigudes. I a més, el que és més important és que és molt ràpid. És a dir, de fet, no ho he comentat en la xerrada perquè intentava anar una miqueta ràpid per no allargar més en el temps, però sí que és veritat que es considera que si ho fas en menys de 10 segons es considera normal, entre 10 i 20 segons hi ha cert risc, però en més de 20 segons hi ha un risc elevat. Per tant, imagineu-vos a 20 segons, és a dir, és un test molt ràpid de passar. I tot allò que sigui ràpid i que ens doni molta informació, jo penso que és d'incorporació en la nostra pràctica clínica. Per tant, jo és un instrument de valoració que considero molt adequat. Magda Salvà Ferrarons ens fa un comentari, diu, potser el pla vital caldria estimular-lo ja des de la infantesa. Jo hi afegeixo que ens cal una part cultural important i de pedagogia a tots plegats, perquè has posat molt èmfasi en la prevenció, i dius, prevenció per damunt de la intervenció. Clar, prevenir del que estem parlant quan un està bé és un canvi molt important. Totalment. És tenir el coratge de pensar què pots fer perquè pots empitjorar, pots estar en una situació de discapacitat. Per tant, el pla vital, el document de voluntats anticipades, tot allò que fa reflexionar sobre com vols tu que et tractin i com vols tu viure la teva vida davant de circumstàncies molt concretes, és molt important. I no tinc jo el convenciment de que com a societat estiguem anant cap aquí. Com deia el doctor Pedrós, els professionals, també falta quelcom per reforçar tot això i aquest atreviment a dir una mica les coses pel seu nom i a preparar-nos al pla B, d'alguna manera. Però jo crec que la cultura de prevenció també ens va costar molt en la prevenció cardiovascular, per exemple. I ara, que l'exercici físic és positiu per la salut, crec que ho sap absolutament tothom. És més, hi ha pràctiques d'activitat física i diguem-ne que precisament el jovent i el no tan jovent ens dediquem a cuidar-nos en aquest aspecte d'activitat física.
però descuidem altres aspectes, a lo millor, més aspectes de cura més emocional, de cura més de realment sentar-nos a pensar què és el que és important per nosaltres i cap a on volem anar. I com més grans ens fem, més se'ns desmunta d'alguna manera el pla vital, perquè perds relacions, perquè vas entrant en una situació de solitud, perquè els que estan per sota seu tenen els seus plans vitals i a vegades tu no hi entres a formar massa part. Aleshores, hem de treballar moltíssim aquest aspecte en una etapa més precoç. No podem esperar a tenir-ne 70 o 80, sinó que ens hem de preparar en aquest aspecte molt abans si volem conservar la nostra salut cerebral. Totalment d'acord. M'han dit que hi havia una pregunta més a la sala. Bueno, Sí. Hola, bon dia. Dues. Som a l'equip de rehabilitació de la Clínica Sant Antoni i nosaltres era també en relació al Cognitest. En principi, això deies que era una mica com s'estava enfocant per obrir-lo i això està pensat que sigui una plataforma per clíniques o serà com per usuaris particulars? No, això serà un instrument de mesura com pot ser el Get Up and Go, doncs serà el Cognitest. És a dir, però és un instrument que el que s'ha de determinar ben clar és què ofereix, és a dir, quines funcions cognitives avalua, si és per screening, per fer una detecció precoç i després ja orientar les exploracions neuropsicològiques més complexes, és a dir, per anar fent aquest arbrat de cap on anem dirigint a les persones i fer aquesta detecció molt precoç. Nosaltres, de fet, el vam dissenyar perquè en aquesta plataforma, que és la GNPT, que és una plataforma que no sé si vosaltres l'esteu utilitzant, però sí que s'està utilitzant en molts centres d'intervenció neuropsicològica, aquesta plataforma no es pot fer servir si tu no introdueixes una exploració neuropsicològica, és a dir, no introdueixes com està d'atenció, com està de memòria, com està de funcions executives, com té la velocitat de processament de la informació, si no, la màquina no és capaç d'activar aquests paradigmes de recomanació d'exercicis. Clar, això ho havia de fer un neuropsicòleg, per tant era una màquina dependent de neuropsicologia. Tampoc n'hi ha tants. Aleshores, són sistemes que queden... Què hem fet? Doncs, com que es pot fer a distància, sí, ho vens o ho distribueixes a diferents centres amb un suport neuropsicològic a distància. Però l'ideal, i cap on volem anar, és que pugui haver-hi una exploració neuropsicològica de screening que permeti obtenir unes dades bàsiques i que permeti ja fer funcionar aquest sistema. Aquesta era la idea amb el que es va desenvolupar el Cognitest. Però sí que és veritat que després amb el bebè aquí, com veiem la importància real de la funció cognitiva en la salut cerebral, crec que haurà de ser una eina que estigui oberta als professionals, que hi hagi una manera de puntuar i de detectar quins són els problemes que es poden detectar en aquesta eina i, per tant, per què pot servir, no? Per quin screening. Perquè nosaltres ens hem trobat que, per exemple, la rehabilitació física, que hem introduït també temes més de rehabilitació virtual, o la part cognitiva, anaven molt separades l'una de l'altra i ens era poc pràctic amb la clínica diària, no? Per això, per la preparació, el tipus de pacients. Llavors sí que volíem saber si hi havia alguna cosa enfocada més en el nostre tipus de pacients. Jo crec que això, o sigui, el Goodman Cognitest, pot ser una eina molt important perquè vosaltres pugueu fer una avaluació. Després la intervenció es fa amb aquesta plataforma o es fa amb altres intervencions cognitives, que de fet també en la intervenció en teràpia ocupacional, per exemple, s'està fent una actuació sobre les funcions cognitives perquè estàs demanant posar atenció, estàs demanant recordar pautes que tu estàs ensenyant, tant en activitats de vida diària com en ús de la mà, per exemple, en el cas de la teràpia ocupacional, o en el mateix fisioterapeuta. És a dir, si tu introdueixes en la dinàmica de tractament tips o explicacions sobre el que estàs fent i el per què ho estàs fent, estàs treballant també la cognició de la persona que l'està rebent. És a dir, que en el dia a dia ja treballem aquesta cognició, però sí que és cert que de les avaluacions neuropsicològiques que es determina quin grau lleu, moderat o sever hi ha en cadascuna de les funcions, després hi ha exercicis que van molt orientats a treballar cadascuna d'aquestes funcions. Que també t'haig de dir que després això a veure quina traducció té a nivell ecològic, és a dir, en l'entorn, com generalitza aquella persona aquests aprenentatges que ha tingut a nivell cognitiu, que aquí és on està el problema. Per això, abans parlàvem amb la Marta una mica d'aquest programa que nosaltres ens estem obrint molt ara a intentar fer programes més comunitaris, perquè la rehabilitació en l'entorn hospitalari és un entorn protegit i és una rehabilitació que després
la generalització en el seu entorn propi, hi ha tants entorns propis que depenen, com hem dit, els contactuals de la persona, però també de l'entorn, de tot allò que l'envolta, que a vegades la posada en pràctica d'allò que s'ensenya, el més bàsic sí, però hi ha altres tips que no hem donat. No hem donat perquè no sabem quin és l'entorn en el que la persona es mou. Llavors, desenvolupar programes, en concret el que ara estem, que ja hem fet 6 edicions, el Vida Activa, que introduïm fins i tot persones que ja han tingut una lesió prèvia i que per tant tenen experiència de vida, cosa que no tenen els professionals, que tenen l'experiència del que els diu l'evidència, però no experiència de vida. Llavors jo crec que introduir aquesta experiència de vida, aquests consells de solucionar en el dia a dia temes, aportarà molt en el que és el traspàs al dia a dia d'allò que tu has après en un entorn protegit com és un hospital. Totalment, totalment. És que jo crec que els estudis multicèntrics, la recollida de dades i el maneig d'aquestes dades per poder-nos donar informació de presa de decisions, aquest pacient, amb tot el que jo veig que està introduït aquí, la màquina et dirà, jo crec que pot aprofitar perfectament aquest programa de vida activa, doncs vida activa, o aquest necessita més una intervenció més domiciliària perquè no té tantes capacitats com per poder treure un profit del programa a la domiciliària. És a dir, que ens ha d'ajudar la informació a poder decidir quin és el millor recurs en cada moment. Molt bé, ara ja estaríem fora de temps. Hi ha alguna darrere? Molt ràpidament. M'agradaria introduir l'àmbit de la legislació. La legislació també en la conscienciació de la població. Jo formo part d'un altre sector que no és pròpiament el mèdic, evidentment és del món de l'arquitectura, i ens veiem amb la incapacitat de poder gestionar els espais de forma òptima segons legislacions, perquè anem molt més enllà, necessitem molt més enllà de la legislació. I teniu un poder de negociació que faria avançar de forma més col·lectiva en l'autonomia de les persones en els espais, en l'accessibilitat realment universal. No només per les persones que van amb cadira de rodes o que no hi veuen gens. Tenim molts grisos dintre de l'adaptació de les persones al medi, del medi construït, tant interior com exterior, o públic o privat. Primer, el públic hauria de ser el que demostrés com s'han de fer les coses. Nosaltres, des de la nostra, ens dediquem a l'arquitectura sanitària, molta de la nostra feina. I degut a aquesta trajectòria i de trobar-nos amb realitats, d'estar molt en contacte amb el sector mèdic, de tots els àmbits, des de la més operativa a la més executiva o directiva, trobem que hi ha moltes deficiències en els espais i per nosaltres és una tasca de conscienciació a les propietats de que realment optin per espais que siguin per acollida de tot el ser humà. Perquè una cosa és el client que tu tens i que és el que t'encarrega l'edifici i l'altra és l'usuari, que veritablement és el client principal. Què es trobarà amb aquestes deficiències? Una mica des de la vostra perspectiva, i quasi bé us parlo a les dues, en quin punt estem? Quines són les voluntats o tendències que des d'organitzacions com les vostres i que són tan punteres en el nostre territori, cap a quina direcció anem? Mira, anava a dir temazo, el que has tret. Molt interessant, jo el tenia bé a les notes pel que fa a la visió aquesta de la prevenció, perquè no és només els espais domèstics, com han d'estar dissenyats fins i tot els centres, sinó els espais urbans. Les ciutats són, diguem-ne, poc amables per les persones que tenen algun tipus de discapacitat. Jo no tinc molt coneixement legislatiu al respecte. El que sí sé és que l'experiència de pacient i d'usuari cada vegada té més pes en les decisions que es prenen, a tots els nivells, i per tant, amb el disseny de com han de ser els espais, també. Jo et diria que des de Goodman, que també té una vessant social, molt social,
s'ha fet molta incidència i s'ha intentat estar present justament en temes de la legislació i d'aportar valor a legislar per tothom, no només per uns quants. És complexa, crec que n'hem avançat, però com deia la Marta, crec que qui més valor pot donar això és realment a l'usuari, és a dir, aquests iguals que jo us deia en el programa del Vida Activa, que poden donar aquests tips o aquestes, són les persones que en el dia a dia s'enfronten a les dificultats que comporta moure's en un entorn urbà, en un entorn d'administració, edificis d'administració pública, en un entorn d'hospitals, i són els que més poden dir quins són els problemes i, per tant, els arquitectes donar quines poden ser les solucions. Si em permets. Aprofito que està aquí vostè, perquè és un tema, com diu Temazo, un tema molt interessant. Però la legislació és la que és i varia molt poc si no té una pressió per part de determinades estructures. Per tant, tenim una legislació que diu, escolti'm, els espais han de ser així, han de tenir aquesta amplitud, han de ser així. I quan hi ha una inspecció, miren que la llei es compleixi i punt, i fan rectificar el que està malament. Però aquí vostè planteja un altre tema. Vostè és arquitecte i per què no plantejar-se que les investigacions han de ser conjuntes i han de buscar evidència conjunta? Estem a dintre la Fundació avui aquí fent un acte i a vostè li proposo que presenti també projectes conjunts d'investigació i d'innovació perquè realment demostrem que espais adequats a les necessitats actuals de la gent que té aquesta necessitat som capaços de demostrar que si l'espai és molt més adequat, la qualitat de vida augmenta i inclús disminueix la dependència i millora l'autonomia. Però hem de fer treballs conjunts. Jo a vegades, quan fem els premis, penso, per què no presentem línies estratègiques d'acord amb la Politècnica, amb vostès, l'Escola d'Arquitectura, i després, a partir d'un treball fet i que es demostra que hi ha evidència de que millorem les coses amb espais diferents, jo penso que ho aconseguiríem. Anar a l'administració sense proves de que això significa millora, molt difícil ho tenim. I nosaltres podem tenir opinions, però ens hem de basar cada vegada més en evidència. De compartir amb vostès. Sé que no és l'arrel principal de la discussió que estem tenint avui, la discussió amb el sentit anglosaxó de la paraula, que és molt millor que no pas en el nostre sentit més. Però no vull acaparar amb aquesta, però sí que té una directa influència amb la salut mental. L'autonomia del ser humà en els espais, sigui a nivell cognitiu o físic o motriu, gestiona una forma d'aproximació a la seva pròpia vida, en el seu espai vital de vida o de l'entorn sanitari o sociosanitari, i aquesta salut mental repercuteix directament també en quina institució hi ha darrere. Per això per nosaltres ens és molt difícil, o a vegades és costós, de justificar que els estudis d'accessibilitat universal que nosaltres fem siguin vistos com un valor afegit en les edificacions i que realment la propietat opti per aquesta forma d'anàlisis en edificis ja construïts o de ben bé de consultoria dels projectes nous que surten. Tenim aquesta capacitat, nosaltres tal com treballem és un àmbit totalment supranormatiu que tant de bo amb el pas del temps això ja estigués totalment assolit per part de la legislació i ja no ho n'haguéssim de fer més i no haguéssim de fer aquesta pedagogia en el nostre dia a dia professional, però d'aquí sí que estem molt de la mà de voler que totes les persones que estan utilitzant aquests espais siguin el més autònomes possibles i que això repercuteixi en la salut mental de tothom. Doncs moltíssimes gràcies a tots per les intervencions. Moltes gràcies, doctora Bernabéu. Enhorabona, perquè el doctor Pedrós ens ha donat una primícia. Ara farem un petit recés per un cafè. No hem aconseguit resoldre com convidar els que ens segueixen telemàticament en aquest pas de fer el cafè, però sí que els hi demanem i els esperem a la tornada a les 11
30, 2:15, que reiniciem la jornada. Moltíssimes gràcies.